Àlex, saps el que són els Gen Z Awards? És el que es va fer l'altre dia a Sevilla. A Sevilla no, va ser a Madrid. A Madrid, vale. Sí. Vale, vale. No passa res. Fa poc, fa dos dies o sí, tres. Sí, sí, fa vale, literalment sí, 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 dos sí. dies. Abans d'ahir es van celebrar aquests premis, sí, sí, Generació sí. Z, que bàsicament són com molt similars als Premios Ídolo, sí. perquè l'objectiu és donar premis a creadors premis, de contingut. Sí, exacte. I en total es van repartir 15 premis en total, de diferents categories, cadascuna patrocinada per una marca. Aleshores teníem lo típic. Moda, viatges, entreteniment, humor, etc etc. Evidentment, tot el famós CEO espanyol sí. estava allà. Jo em vaig veure tots els vídeos, es va transmetre, a més, per Divinity, o sigui, realment, era una cosa a mi, seriosa. És que a mi aquestes mogudes em fan bastant de mandra, sincerament. Sí? Doncs a mi m'agrada en fixar-me en els outfits, fixar-me en qui ve, les entrevistes, etc etc. A mi me la rebufa bastant. Sí. I si et convidessin als Premis Ídolo? Com a convidar, en plan, per anar a veure el show, sí, però... A veure, dubto que em dominin alguna cosa, a mi, fent contingut en català, però... Doncs et dic una cosa. Què? Tu que estàs a l'agència de la Dulceida... Sí. Pots fer el favor de preguntar-li a veure si l'any que ve pels Premios Ídolo s'anima i fa una categoria de altres llengües vale. i creadors de contingut d'Espanya que parlem altres llengües de l'estat. Podria ser interessant. Jo penso que, bueno, doncs també toca, no? Català i una sèrie de creadors. Gallec i una sèrie de creadors. Clar, segur que hi ha gent que fa contingut en gallec. I en euskera. I en euskera. Proposa-li, tu deixa-li anar. Vale, vale, jo li comentaré. Vinga. No, seria interessant. Oi que sí? Sí, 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 sí. Jo ho veig. Vale, guai. Vale, sí, sí. Mira, m'encanta, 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 a veure si vale. fa realitat. Bueno, Premis Gen Z. M'ha agradat molt perquè han fet una cosa com diferent i trencadora, per així dir-ho, que és que saps el típic moment de la catifa vermella que surten tots els famosos sí, i es fan la foto? Sí. Normalment hi ha un periodista fent entrevistes. Doncs en aquests premis no hi havia cap periodista, sinó que hi havia la Rivers. La Rivers? O sigui, de sobte, la Rivers era la que et feia l'entrevista. Ah, això està guai, és més còmode. Exacte, mirem-la, la tenim aquí, supermona. Hòstia, sí que anava guapa, sí. Anava guapíssima, evidentment, sí, sí, sí. i fent les preguntes i ella dient que li ha encantat presentar i que s'hi veu totalment. Bueno, potser al final ens... A mi em cau molt bé la Rivers, eh? És de, per mi és de les a més preferides. A mi em cau molt bé. És molt, o sigui... Molt natural, li suda un pepino tot. És molt autèntica, sí, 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 sí. I no es fot amb merders? Bueno. No, ella com a tal? Últimament no, però sí que és cert que... S'ha fotut amb merders, sí. Sí. Però... Però va, que cau bé tothom, o la majoria de gent. Jo també ho penso. De fet, va guanyar el premi Gen Z 2023, és a dir, el premi dels premis... La millor de totes, no? Exacte. Vale. Bueno, per la velada i tot això... Bueno, és que aquest any jo crec que ha facturat 2 milions d'euros, vull dir. Deu haver facturat una milionada, sí. Imagina't. Sí. La gala va ser presentada per la Lara Álvarez, la coneixes? Supervivientes. És l'ex de l'Alonso, de Fernando Alonso. Vale. El bueno. nano. Sí, i sí, en ja Chuso Jones ens ha deixat moments boníssims, com ara aquest, en el que la Lara s'equivoca i en comptes de dir-li Lucía Bellido, li diu així. No. Te digo una cosa, el mejor sitio ahora mismo en el mundo, Chuso, es este escenario que va a recibir ahora mismo a un compañero que lleva más de 30 años haciendo televisión. Que me encanta. Bueno, no me extraña, a todo el mundo. Y una jovencísima de 20 años que lleva una década triunfando en las redes sociales. Alba Bellido y Jesús Vázquez. No. Mira la cara de la Lucía Bellido, agafan... Alba Bellido. No. Hola, buenas noches a todos. Bueno, clar, és el que passa quan poses una periodista que no deu tenir ni idea de Generació Z, no? Que al final... Però què fas en aquell moment? O sigui, tu ets la Bellido? La Lucía. I què dius? Jo diria, me llamo Àlex, eh? Jo també, com de conya, no? Sí. Ei, era Lucía, no sé què. Però no passa nada, eh? Ella ja supertallada, segueix fent... Enfadada. Clar, perquè la cara que té ella és com... I a part, quan tenen tants seguidors, jo crec que l'ego el tenen tan alt... 100%. Que es pensen que tothom els coneix. Ha de fer tant de mal, i segur que li devia fer mal. A mi me la sua, a mi s'han equivocat amb el meu nom mil cops, rotllo. A mi em confonen a vegades amb el Jan Rai, com no sé qui, em diuen... I jo dic, no, tete, que em dic Àlex, no sé què, no passa res. Ah, mira, molt bé. Rises. Tu sí que ets molt de riure't de lo teu, perquè quan sí, va ser el desfile... Sí. Vaig pensar, mira, ho penso, jo hagués esborrat aquell moment de la història. Increïble, si jo no sóc model, si m'és igual. M'encanta. Si m'és igual. Bueno, evidentment, en aquests premis hi ha hagut polèmica, vale? A veure què en penses, perquè jo crec que pensarem una mica similar. El premi a millor influencer de moda... De moda. Saps qui se l'han portat? De moda, eh? No. De tot Espanya, Abril Cols. Aquí la tenim ella donant les gràcies. Guapíssima, per cert. Ah, vaig veure el vídeo del germà que surt sí. i li fica a plorar. Va ser un discurs realment molt emotiu. Es va sí, posar no, no. a fotre com si li haguessin donat un Òscar a l'actriu més jove de la història dels Estats Units, literalment. No, però jo ho entenc. Jo també ho entenc. Ara,
hi ha hagut moltíssima polèmica de moda que s'emporti el premi l'Abril Cols. A veure, que no és que vas... O sigui, que vas de puta mare i fa col·laboracions amb marques xules i tal, però no, és contingut pur de moda. És en plan... TikToker promedio d'Espanya, no? Literalment, el que... Seguidora de trends. Clar! El que va passar és que aquest premi, com t'he dit, tots estaven patrocinats per una marca. Doncs aquest premi estava patrocinat per Shein. Aleshores, vale. El que fa molt l'Abril Cols és fer com aquests halls massius de Shein i suposo que, com tots els premis d'Espanya, macho, perquè tot va així, devien, jo què sé, pagar perquè guanyés ella. Però clar, pensa que la categoria hi havia nominat el By Carlitos, que no el conec. By Carlito, home, a veure, de moda, si és moda... By Carlitos. Doncs, perquè vegis, també hi havia la Mary Turiel, que és com no de les primeres, i el mateix és boníssima, i la Maria F. Rubies, que no la conec. Però a Espanya tenim influencers realment de moda. Carlitos. No, saps què és Scrap World? No. Hòstia, és una marca de roba, que la té el Carlitos. El Carlitos és dels millors amics del Nil Ojeda. No és qui és Nil Ojeda? Sí, el Nil Ojeda sí, però vull dir, bueno, el conec. Pues aquest vibe. Vale. I té una marca de roba, i un cop cada mig any organitza, o un cop cada any, l'Scrap World Fest, crec que es diu, sí? I és amb un finde tot de marques de roba espanyoles i fan com una macro pop-up de diferents marques de roba i porten gent, en plan, aquest any a Madrid vaig anar i van portar el Leite, diria, a cantar, van portar a tope de cantants, tots tope guapos. O sigui que realment li importa la moda. I no, ell porta fent contingut de moda des del 2016. Doncs perquè vegis com és el nivell. És qui va portar el Hypebeast, la moda Hypebeast, en plan vesticar i tot això, a Espanya. Bueno, de fet, el nivell és tal que a la categoria de música hi havia la Belén Aguilera, el Jaime Altozano... No saps qui és? No. És el que va fer totes les reviews dels àlbums de la Rosalía i, de fet, va ser tan viral la primera review que el segon el va fer amb la Rosalía. Hòstia. Perquè és un tio que ja entén moltíssim. Em sembla que és productor o una cosa així. La Mar Lucas i el Michenlo, que em sembla que el coneixes. El Michenlo està com una puta cabra. Vale, endevina qui ha guanyat. La Mar Lucas, ja vaig veure. La Mar Lucas. Em sembla increïble. Que a mi me graven. Sí, no, i que la mare és molt maca, eh? És molt bona tia, molt, molt simpàtica. A veure, separem l'artista... Però, de... Per favor, però, a mi em poses la de pasta que té darrere aquesta tia a fer música, jo et foto un discazo de la parra i no té... I no té sí, en plan, aquesta música... No, és veritat, aquesta música és comercialíssima i que... tens 15 milions de seguidors, evidentment, que vaig veure que tenia 1 milió d'oients mensuals a Spotify, evidentment, si tens 15 milions de seguidors a TikTok, t'escoltarà 1 milió de gent al mes. Però és que... Em sembla moltíssim, Àlex. Bueno, té 1 milió, sí, sí. Uau! Perquè té tota Latinoamèrica, friquis, allà... Marc Lucas ha sacat un tema, doncs pues vamos a escucharlo. Jo, quan vaig veure això, vaig dir, de debò, em sembla. Qui hauria d'estar nominat és la Belcho, tio, el Vladi. Saps qui és? Ni idea. Un tio que fa contingut de música, també, a TikTok, coneix el Mora, amb Psycho, Quevedo i tots aquests. Però és que és el que et dic, en plan, realment. Té mig milió de seguidors a TikTok. Vale. I... És que va per seguidors, va per contactes. De fet, no sé si coneixes a la Carolina Moura. No. Jo crec que si li veus la cara, sí. És una TikToker molt coneguda, que ha sigut l'única que ha dit la veritat i ha dit, mira, això està, vull dir... Està banyat. Arriba un punt, evidentment, i tothom se li ha tirat a sobre. Ella ha fet aquest vídeo. Me voy a meter en un fregado hablando de lo que voy a hablar. La coneixes? Ayer fueron los Gen Z, pero hablo de los premios en general, del mundo de influencers. Casi todos los premios, la gente es nominada y se entregan los premios con amiguismo. Muchos de los premios, he de decir que... Sí que considero que son merecidos. Ejemplo, ayer en los GEM creo que Esperanza Gracia en entretenimiento y peldaños en astronomía, o sea, creo que no podrían ser peldaños, más merecidos. Sí. De corazón, lo pienso. Esto no lo digo desde la envidia, o sea, evidentemente, qué guay ganar un premio, pero a la vez me doy cuenta de que la gente no selecciona bien a las personas. Voy a mojarme, esto es una opinión, no es nada más que eso. Uno de los mayores creadores de contenido que yo considero y muchos consideraréis de este año son Plex y Nil Ojeda. O sea, yo creo que al final es así. Y no estaban nominados a absolutamente nada.
Bàsicament, aquest és el resum. Ha sigut l'única que ho ha dit i tothom en plan ha dit... Però que no hi hagi Plex ni Loge denominats a algú... A mi no m'estranya gens. Són premis que són d'amics i punt, i si avui no em convé, no em convé, encara que evidentment tu corris molt més que un altre. Plex ha fet la locura més gran de la creació de contingut espanyola. Se'n va anar 80 dies amb els seus col·legues a recórrer el món. També t'he de dir, i seré molt dura ara mateix, crec que pel Plex és fins i tot com humillant que el nominin aquesta mena de premis. Ho dic en sèrio. Ja, en plan, de lo cutrillo, no? 100%! Soc tan més que això. O sigui, és que, sí, per exemple, els Premios Ídolo em sembla que van nominar a la Rosalía. I és com... No. Ja. Vale? O sigui, Latin Grammy se celebren avui a Sevilla. Entre poc i massa. No toca. Aleshores, el Plex crec que... No el conec, de res. Però no, per lo que m'expliques, crec que està com en un altre nivell. Sí, no. És, i no li convé, aleshores... És el millor per mi... El millor creador de contingut a Espanya, seguidament de Pau Clavero. Com és que no conec ningú? Pau Clavero, no saps qui és. Però res de res. A YouTube. És increïble. Són, literalment, els seus vídeos són documentals de Netflix, podrien ser perfectament. És una bajanada. Això per mi són creadors de contingut de debò. Una bajanada. O influenciadors. Bueno, sigui com sigui, jo sí que ho dic des de l'enveja, ¿vale? Jo tot el que estic criticant és per una inseguretat meva i és per enveja. O sigui, no seré falsa, evidentment. Em fa enveja que guanyeu tant i tot sense treballar gairebé res. Però no passa res. Sí, lo digo. És que sí, s'ha de ser sincer. A mi me la suden. Exclusiva mundial. A mi me la suden bastant els premis, sincerament. Exclusiva mundial. Doncs jo no, sisplau, que algú em nomini. I que guanyi, evidentment. Tu quina categoria et ficaries? Jo haig de ser lifestyle, no? Si no? És que si no, on em poso? Ja, és que... Jo què? Lifestyle, lifestyle també, suposo. Sí. Però és molt general, no? És que és com el pitjor que pots fer, perquè és com no estic dins de res. No fas un contingut específic. No. Ets la merda de la merda. I a sobre en català. I a sobre en català. O sigui... No, som una puta merda, tio. Aquest és el resum. No! Oli Wii, si voleu recuperar el programa sencer, podeu fer-ho al videopodcast de Spotify. I si voleu més contingut del Love, ja ho sabeu, a les plataformes d'Evo, TikTok, Instagram i YouTube.